Evangeli de Lluc, capítol 18, versets del 9 al 14. El fariseu i el publicà. Deia també Jesús aquesta paràbola a alguns que estaven internament convençuts que eren sants i menyspreaven tots els altres. Deia, 2 homes van pujar al temple a pregar. L'un era fariseu, l'altre publicà. El fariseu, dret, pregava interiorment així: «Oh Déu, et dono gràcies perquè no sóc com l'altra gent, lladres, injustos, adúlters, ni tampoc com aquest publicà. Dejuno 2 cops a la setmana, pago el delme de tots els meus guanys». En canvi, el publicà dret, de lluny estant, no gosava ni aixecar els ulls al cel, ans es donava cops al pit dient: «Oh Déu, digues bo amb mi, que sóc un pecador». Us asseguro, aquest sí que va tornar a casa fet un amic de Déu, i no pas l'altre. Perquè tot aquell que s'enalteix serà abaixat, i el qui s'abaixa serà enaltit.